Bon dia, som de l'Escola Ferri Guàrdia i us presentem la capsa màgica. Ens ho hem passat molt bé, hem estat experimentant prop de 3 mesos i avui està una representació de la classe dels taurons, que és un P5, i de la classe dels dofins, que també és l'altre P5. Jo em dic Yolanda i ells, a mesura que aniran parlant, jo us aniré presentant. Llavors la Carla, que és de la classe dels dofins, començarà a explicar-nos què és la capsa màgica. Bon dia, som de l'Escola Ferrer i Guàrdia. Som de la classe dels dofins i dels taurons. Hem fet la capsa màgica. Quina és la pregunta que ens van fer? És necessari la llum per fer foto. I per descobrir-ho? Hem creat la capsa màgica. Què és? Un estudi fotogràfic. El que hem fet és un estudi de fotografia, però en miniatura. I ens hem dedicat durant aquest temps a fer fotografies. El Francis, de la classe dels dofins, ens explicarà per què serveix la capsa màgica. Per a fer fotos. Serveix per observar l'efecte de la llum a les fotografies. De què està feta? No cridis, no cridis. De què està feta? De cartró. I de què més? Te'n recordes? Pintura blanca. I què més? Pintura negra. La Tamara ens explicarà què és el que van pintar amb pintura negra. Per fora. I pintura blanca? Per dintre. Perquè pogués entrar la llum, li van fer dos forats a la nostra capsa i van posar paper de forn. I a continuació van posar dues làmperes perquè pogués entrar la llum. A continuació us ensenyarem les fotografies que vam fer mentre elaboràvem la nostra maqueta. I el Francis ens explicarà què fan els nostres companys. Què fa l'Armand? La Man està fent una taula. I la Kendri, te'n recordes què feia? També una taula. I el Peter i l'Eloi? La classe. Per entendre millor la nostra experiència, vam elaborar la maqueta i són aquestes fotografies. Ta mare què fa la...? Fer les cadires. I el Gerson? Fer la catifa. Dibuixaven la classe. Francis, te'n recordes què és aquesta fotografia que surt? La maqueta. Terminada, no? Terminada. Molt bé. Ens pots explicar què és una maqueta? És una maqueta. Una construcció? Sí, on en petit. Tu te'n recordes que feia maquetes que hem estudiat al col·le? El Gaudí. Molt bé. L'Elisabet, que és de la classe dels dofins, ens explicarà els 4 tipus de llum amb els que hem treballat. A l'escola hem treballat 4 llums de colors. Una és la llum natural, una la llum de colors, i una la llum de les antenes i una la llum de les fosques. L'Elisabet, també de la classe dels dofins, ens explicarà com vam treballar amb la llum natural i és la fotografia que veieu del cotxe. Hem obrit les finestres i hem fet la foto i hem observat que no passava res. Te'n recordes qui es va encarregar de fer la fotografia? La Nora. I quin és l'objecte que vam triar entre tots per poder fotografiar? Una cotxa i la Frozen. A la classe dels dofins vam triar dos objectes, un cotxe i després vam triar també la Elsa de la Frozen. L'Eric, de la classe dels taurons, ens explicarà com ha treballat a la seva classe amb la llum natural. Que vam sortir al pati i vam fer la foto i vam observar que no passava res. I vam anar més endavant i vam fer la foto i va sortir més que els invisibles. Te'n recordes qui va fer la fotografia? La Sara.
I quin és l'objecte que vau triar per fotografiar? Els invisimals. Que us agraden molt, els invisimals? Sí. Sí, no? A continuació, a l'Aimar, que és de la classe dels taurons, ens explicarà com han treballat la llum i els colors, però de forma accidental. Que se me va córrer posar la capsa màgica a prop de la pantalla. I quan he vist la foto, els invisibles se'n van canviar de color i la capsa màgica se va posar de color blau. Aimar, tu te'n recordes de quin color era la llum? Blanca. I quan van posar la capsa màgica al costat de la pantalla, de quin color es va transformar? En blau. Llavors, la llum pot canviar de color? Sí. Molt bé. I els invisibles van canviar també de color, no? Sí. A l'Edison, de la classe dels dofins... A l'Edison, de la classe dels dofins, ens explicarà altres maneres que hem pensat per tenir llum de colors. Que vam posar paper vermell davant de la llum i vam comprovar si sortia el color vermell i va sortir el color vermell la capsa i la Elsa. I a continuació, què va passar? Que després van quitar el vermell i van posar el blau i van comprovar que sortia el color blau, la capsa i la Elsa. Llavors, a on van posar nosaltres el paper? Davant de la llum. I la llum pot canviar de color? Sí. Edison, te'n recordes qui va fer les fotografies? Sí. La Fàtima i la Xaima. Molt bé. Primer vam treballar amb el color vermell, després amb el blau, i a partir d'aquí vam pensar una altra idea, que era què passava si posàvem un paper blau i un de vermell. I l'Edison ens ho explicarà. Que si posàvem un paper blau vermell i un altre vermell davant de la llum, sortiria els colors del Barça. I vam pensar dues coses, si sortiria els colors del Barça i si sortia el Messi. Vam tenir la idea de que si posàvem un paper de cada color podria sortir els colors del Barça i inclús podia venir el Messi a la classe. Edison, què va passar després de fer la fotografia? Que van comprovar que si sortia els colors del Barça i el Messi no. El Messi no va venir. Qui va venir? Edison, qui va fer la fotografia? El Francis. Molt bé. Li passem el micro a la Blanca. A continuació, la Blanca, de la classe dels taurons, ens explicarà com han treballat amb la llum de les llanternes. Jo i l'Aia vam posar llanternes de colors i l'Ada va fer la foto i va sortir de color rosa. Llavors, la llum de les llanternes, Blanca, va canviar el color de la capsa màgica? Sí. De quin color eren les llanternes, te'n recordes? De colorins. De colorins. I els invisibles van canviar de color? Sí. Molt bé. Després de treballar amb la llum, vam pensar què passaria si treballàvem amb les fosques. I la Judit, de la classe dels taurons, ens ho explicarà. Que vam pensar que si sortirien bruixes o no, i si era divertit fer fotos a les fosques o no. Vam tancar les persianes i la porta i vam veure que no sortien bruixes i que si era divertit fer fotos a les fosques. Ens va sorgir un dubte, i era que si apagàvem totes les llums i posàvem totes les fosques, els nens van pensar que si podien sortir bruixes. I vam estar mirant, força estona. Van sortir, Judit? No. No van venir les bruixes. I una pregunta, Judit, si tot estava a les fosques, per què va sortir la fotografia? Perquè la càmera tenia una llum. I aquesta llum com es diu? Flash. El flash. Vam descobrir que podia sortir la foto amb el flash. A partir d'aquí vam pensar, doncs traiem la llum del flash, a veure què passa. I la Carla ens ho explicarà. Van treure
la llum del flash i vam fer una foto i va sortir tot negre. I hem arribat a la conclusió... Sí. Que la llum és necessari per fer fotos. Tot aquest treball sí. L'hem recollit en un mural que l'hem penjat al hall de la nostra escola i que tothom pot visitar. Hem posat la maqueta també i l'Eric ara ens explicarà. Que el nostre mural són totes les fotos que hem fet i surt la maqueta que hem fet els dofins. Hem penjat totes les nostres fotografies, les lletres també les hem fet. I a continuació... I a continuació, només dir-vos... Gràcies per venir a aquest...